La informació no m'arribava, jo havia d'anar a buscar aquesta informació. O si no m'arribava per fax, m'arribava per telèfon, perquè jo no parava de trucar entitats, per preguntar quina feina estaven fent, que m'expliquessin ells. I hi havia molt poques entitats, molt poquetes ONGDs, que enviaven correus electrònics per convocatòries de premsa, per explicar les seves informacions, tot això. Ara tot ha canviat. Avui, per exemple, he rebut molts mails amb informacions, notes de premsa, comunicats, o entro cada dia i m'informo a les seves pàgines web, sé quan les tenen actualitzades, quan no, llavors sé si tenen projectes nous, si no. Tenen també moltes entitats i jo entro a mirar molts vídeos a través de plataformes com YouTube, per exemple, que són molt fàcils d'utilitzar, o visitar blogs que tenen cooperants o gent que treballa en el tercer sector de la cooperació. Llavors, sí que ha canviat molt la situació i és veritat també, però que encara hi ha molts reptes en quant a comunicació en les ONGs, sobretot en temes de... quan parlem d'ONGs mitjanes i petites, perquè principalment elles diuen que no tenen gaire recursos ni de persones ni econòmics, però també hi ha un repte molt important, que és que moltes entitats no tenen la comunicació com un aspecte transversal en la seva feina i no és un objectiu que es marquin com a fita diària. Però a banda de tot això, sí que és veritat que cada vegada més les entitats utilitzen les tecnologies de la informació i de la comunicació per comunicar-se. Per comunicar-se de dues maneres, directament amb els mitjans de comunicació o sense aquest filtre, sinó anant directament a la ciutadania i als seus socis o a la gent que està interessada en aquest tipus de temes. Per exemple, quan van directament als socis o a la població i fan servir aquesta comunicació més horitzontal, això ho ha permès les TIC, les tecnologies de la informació i la comunicació, a través de moltes eines, a través de les webs 2.0, que cada vegada permeten més la participació, a través, per exemple, de butlletins electrònics, a través del Facebook, de la sindicació de continguts, i llavors el que passa és que aquestes entitats estan donant veu directament a gent que tenen expatriada a països del sud o a gent que està al capdavant de l'entitat. Per exemple, algun director o algun representant de l'entitat pot tenir el seu blog i cada dia o cada cert temps se'l va actualitzant i parlant dels reptes que té l'entitat i de la feina que està fent. I la gent pot comentar i aquí hi ha una retroalimentació i un feedback. D'altra banda, l'altra comunicació que permet les tecnologies de la informació i de la comunicació a les ONGs és una comunicació més directa amb els mitjans de comunicació. Nosaltres, on jo treballo, a la Fundació Xandra, tenim un exemple molt clar de tot això, que és un projecte que es diu ECOS, i aquest projecte és un directori online, bàsicament, de fonts d'informació de tipus social. Aquesta és una eina molt clara de comunicació per a les ONGs utilitzant les noves tecnologies i internet. És simplement una pàgina web on els periodistes entren, fan una consulta online que arriba al correu electrònic de moltíssima gent que és font d'informació en temes relacionats amb els drets humans, l'ajuda humanitària, els conflictes, la pau. Llavors aquestes preguntes els arriben directament als seus correus i les ONGs el que tenen és la possibilitat d'explicar-se i de donar el seu punt de vista, perquè la idea és que les mitjans de comunicació, a banda de les fonts informatives tradicionals i que estem acostumats a veure, es puguin sentir veus diverses i també que hi hagi un debat comunicatiu. Llavors a aquestes entitats se'ls dona l'oportunitat de presentar les seves xifres, els seus informes, de parlar dels seus projectes, d'explicar experiències en primera persona. Per exemple, avui un periodista demanava informació sobre quines ONGs de desenvolupament catalanes tenen ara mateix o han tingut algun projecte de cooperació a Gaza. I què ha passat amb aquests projectes? Si ara que el conflicte s'ha convertit, bueno, hi ha més violència, si s'han parat, si continuen, què passa? Llavors, aquí les entitats catalanes que treballen temes de cooperació allà tenen la possibilitat de dir la seva i també és una altra manera i un altre punt de vista de tractar aquest conflicte, no?, amb els mitjans. Més coses, per exemple, també es dona visibilitat a temes com el conflicte que hi ha al Congo, perquè hi ha fons d'informació, hi ha gent que està allà, que està al Congo i que està contestant preguntes als periodistes, o informacions d'aquest tipus. En definitiva, el que volem dir de la nostra experiència és que sí que
les ONGs cada vegada estan utilitzant més les TIC, que és una manera de comunicació directa amb la població i també amb els mitjans de comunicació, però que encara és, tenen un repte molt gran i es perdrà la por, perquè sobretot ONGs molt grans sí que estan apostant per internet, per la xarxa, però les petites i les mitjanes tenen una mica més de por, tot i que cada vegada més entren a conèixer i a més se n'adonen que són també eines gratuïtes i que poden multiplicar la seva veu.